Bon dia. Bon dia a tots i totes. Com esteu? Monchi! Bon dia. Bon dia a tots. Bueno, avui ens toca pilates, Avui anem amb pilates, amb un treball general de tot el cos de pilates. I ja veieu, estic a Sardenya avui, a la sala 3 de Sardenya. Molt bé, mentre aneu entrant vaig presentant-me i vaig explicant. M'heu de dir si se sent bé i es veu bé, perquè estem fent proves de connexió dintre dels clubs. Sí? M'ajudarà molt si m'aneu dient si hi ha una bona connexió, si es veu bé i se sent bé. Sí? Guai, gràcies. Soc la Sílvia, soc tècnica i entrenadora dels Clubs Claró i avui estic amb vosaltres fent una sessió de pilates. Anem a fer només mitja horeta. A les tardes fem 45 minuts, als matins, i cap de setmana fem mitja horeta. Tot bé? Bon dia, Lola. Sí, perfecto? Guai. Vale. Què necessiteu? Necessiteu només la màrfaga avui. Avui no utilitzo més material que la màrfaga. I si ho necessites, pots tindre una ampolleta d'aigua al costat per si en algun moment vols aturar-te i hidratar-te. Vale? Molt bé, doncs anem acabant d'entrar i res, en 30 segons trec els comentaris, així em podeu veure bé. Com veieu que estem a club, en algunes sessions ja comencem a estar a club, és perquè estem treballant tots per la reobertura, que serà molt aviat, vale? Aviat estarem amb vosaltres i podrem veure'ns les cares, sí? Molt bé, vinga, tanco comentaris i comencem. Vale, vinga, som-hi. Comencem avui de peu, punt de flexió en els genolls, sí? Col·loca que el glutis no se't quedi enrere, apropa el teu pubis, tot el que puguis cap al melic i allarga tota l'esquena. Mans als costats o mans a les costelles, perquè anem a començar, com sempre, amb la respiració. Anem a concentrar-nos, és un minutet que ens aturem, respirem i som conscients que anem a començar una activitat més suau i és una activitat per nosaltres, sí? Mans a les costelles, agafa aire pel nas i solta l'aire poquet a poquet per la boca. Agafa aire pel nas, infla el diafragma i solta l'aire poquet a poquet per la boca. Encara és un moment que et pots anar recol·locant, allargant-te. Inspira. Exhala. Inspira. Solta l'aire. Agafa aire pel nas, infla el teu diafragma, fixa't com les teves mans s'obren i es separen i al soltar l'aire poquet a poquet les mans es van ajuntant i és el moment d'activar el melic cap endintre. Tota aquesta zona baixa, ser conscients d'activar-la. Inhalem. Exhalem. Melic cap endintre. Molt bé, un cop més. Inhalem. Exhalem. Perfecte. Braços a baix. Comença amb el cap. Des d'un costat, inhala. Fes mig cercle fins a arribar a l'altre costat. Inhalem. Exhalem. Inhalem. Exhalem. Roda d'un costat cap a l'altre. Inhala. Exhala. Un cop més. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Molt bé. Vine al centre, mans darrere el cap. Inhala. Obre els teus colzes. Mira el sostre. Ajunta pel darrere de les bàcules. Solta l'aire i flexiona. Una flexió suau. Poquet a poquet anirem ampliant el recorregut en moviment. Inhala i exhala. Melic cap endintre,
Comencem a elaborar les primeres vèrtebres, mirant al sostre, ajunt d'escàpules, flexió suau, ajunt dels colzes, inhala, obre gran, exhala, flexió suau, 2 més, inhalem, exhalem, busquem un recorregut ja més ampli, última, inhala, gran, exhala. Molt bé, braços a baix, columna allargada, inhalem, braços amunt i des de dalt, cercle gras amb els braços, dit de les mans oberts, amunt, inhalem, exhalem, inhalem, exhalem, columna allargada, abdomen activat, col·loca bé la teva pelvis, una més. Queda't amb els braços en creu, estira tot el que puguis, obre una mica més les cames, inhala, exhala, gira cap a un costat, braços allargats en creu, inhala al centre, exhala al costat, inhala, anem a fer-ho seguidet, agafa aire, solta l'aire, agafa aire, solta l'aire, 2 més, inhala, exhala, una més, inhala, exhala. Molt bé, anem amb mans al darrere del cap de nou. Inhalem, fas la mateixa rotació i ara allargues el braç del darrere. Torna mans darrere el cap i torna al centre. Inhala, rotes, allargues, lluny enrere, mà darrere el cap, torna al centre. Agafa aire, solta l'aire. Agafa aire, solta l'aire. Una més. Molt bé, lluny enrere. Agafa aire, estira enrere, solta l'aire i tornes. Et quedes cap a un costat, agafa aire. I des d'aquí, simplement allargues i flexiones. Mira la mà del darrere. Columna estirada. Enrere, mà darrere el cap. Allarga, flexiona. 2 més. Una més. Torna al centre. Molt bé, i canvi, gira't enrere, allargues, mà darrere el cap, poses ben oberts, inhala, exhala. Una més, molt bé, torna al centre i baixa. Perfecte. Molt bé, des d'aquí, mànic activat, anem pel moviment d'anteversió i retroversió de la pelvis. Utilitza suau, inhala i exhala. Pubis a prop del marit, pubis lluny del marit. Mirada endavant, columna allargada, activació de l'abdomen i pensa en la respiració. Inhala i exhala. 2 més. Moviment ampli. 2 més. Perfecte, queda't al centre. En cames iguals, separades, dibuixa cercles. Endavant, costat, enrere, costat. Molt bé. Moviment ampli. Agafa aire i solta l'aire. Queda't al davant i des del davant canvia el sentit. Inhala i exhala. Inhala i exhala. Inhala i exhala. Una més. Molt bé. Queda't al centre. Sabeu dibuixar un infinit, un buit que està agitat. Dibuixa un buit. Punt de flexió dels genolls. Utilitza aquesta pelvis que moltes vegades està rígida i tingui un moviment fluid. Tanca els ulls si et fa falta. Respira, inhala. Exhala. Perfecte. Canvia el sentit d'aquest buit que està agitat. Inhalem i exhalem. Agafa aire, solta l'aire. Perfecte. Ajuntem els 2 talons, braços amunt, alineats els cors i les espatlles i des d'aquí, inhala, puja una cama amunt. Baixes, intenta no desplaçar-te, allarga't, puja i baixa, inhala, exhala, cames fortes, peu amunt, inhala, exhala. Exhala. Endavant i baix. Endavant, amunt i baix. 2 més.
Controla el cos i vamos. Inhala, exhala. Vamos. La dita en dintre. Apreta la part baixa. Powerhouse fort. 2 més. Peu en punta. Molt bé. Ajunta talons, braços allargats. Estira't, creix i ara obrim. Inhala, exhala, 1. Exhala, 2. Inhala i exhala, 3. 4. 5. Inhala i exhala, 6. 2 més. Molt bé. Ajunta un taló amb l'altre, equilibra't. Canvi de cama. Inhala i exhala, 1. Controla el cos. Espatlles relaxades. 3. Inhala i exhala. 4. 5. Inhala i exhala. 6. 7. Una més. 8. Baixo. Molt bé. Control del cos i equilibri. Inhalem. Cama enrere. Exhala. Tires al davant. Aguantes. Puja la cama amunt. Aguanta l'equilibri i torna enrere. Inhala. Allarga tot el cos. Exhala. Genoll amunt. Va molt bé, buscar un punt fix al davant. T'ajudarà a mantenir l'equilibri. Inhala. Exhala, creix. 2 més. Exhala, creix. Una més. Allarga tot el cos. Solta l'aire. Canvi de cama. Molt bé. Prepara l'altra cama enrere. Busca un punt fix al davant, allarga la columna, allarga braços, inhala. Exhala. Inhala, estira tot. Exhala. Normal que hi ha una mica de tremolor en el peu, i més si estem al sobre de la marfa. Estàs al terra, és més fàcil. 3. Inhalem. Però aquesta inestabilitat també ens ajuda. Una més. Allarga tot lluny. Exhala. Molt bé. Peus junts. Braços amunt. Inhalem. Exhalem, relaxa espatlles i porta el pes a les puntes. Aguanta aquí. Inhala. Exhala i baixa. No fer-ho més aquí. Inhalem. Equilibri pes a les puntes. Exhalem i baixem. Aguanta. Creix, creix, creix. Exhala. Inhala. Alita en dintre, allarga tot el cos, cames fortes. 2 més. Exhala. Una més. Queda't a dalt. Aguanta, aguanta, aguanta. Respira, inhala, exhala. 1. Inhala, exhala. 2. Inhala, exhala. 3. I un més. Inhala, exhala. 4. Vale. Has fet cap a baix. Molt bé. Des d'aquí. Nas, mira el terra, barbeta cap al malet. Comencem a rodar. Vèrtebra a vèrtebra. Vas baixant. Fins que les mans arriben molt bé al terra. Relaxa el cap. Inhalem. Exhalem i pugem. Vèrtebra a vèrtebra. No cal que pugem el cap. Activa l'abdomen. Visualitza la teva columna i ven baixant cap a aquest. Inhala, un cop més. Exhala, roda baixa. Inhala baix, relaxa el cap. Exhala i puja. Vèrtebra, vèrtebra. Molt, següent, ens quedarem a baix. Inhalem. Exhalem, roda, vèrtebra, vèrtebra. Deixa caure braços, braços avançats. Molt bé. Mans a terra. Obre una mica més els teus peus. Va, des d'aquí, flexionem. Mans ben recolzades, mirada al davant. Exhala i a la lletra. Baixa i relaxa el cap. Inhala, no podem seguir. Exhala. Inhala. Exhala. Flexiona. Empeny els teus peus cap al terra. Activa l'abdomen, el sòl pèlvic.
l'esquena. Si fa falta, mobilitza un peu i l'altre, portant el pes a la punta, el taló per cada punta. 4, 3, inhala, exhala, 2, 1, molt bé. Col·loca genolls, enrere. Des d'aquí inhalem, front recolzat. Exhalem, esquena rodona, portem tot el pes endavant. Inhala, torna enrere. Esquena rodona, per endavant, ben rodona, mobilitza la teva columna, stop, mires endavant i allargues l'esquena ben lluny enrere. Glutis cap als talons, front recolzat. Inhala, rodó, stop, allarga l'esquena i lluny enrere. Una més. Agafa aire. Stop. Solta l'aire. Relaxa els peus. Molt bé. Dibuixa un cercle. Tot el pes cap al costat. Centre. I rodes cap a l'altre costat. Costat. Atura't al centre. L'altre costat. Vinga, ben gran aquest cercle. Agafa aire. Atura't. Solta l'aire. Canvia el sentit. Costat, centre i l'altre. 2 més. Agafa aire. Solta l'aire. Agafa aire. Solta l'aire. Vale, canvi. Col·loca't en posició, d'acord, Ripèdia? Sí, està bé? Recorda, si en algun moment se't cansen els canells, pots reposar els punys, baixar a la posició recolzant l'avantbraç o soltar les mans, sí? Que se'ns cansa molt, és una zona més dèbil. Molt bé, des d'aquí anem amb un peu recolzat al terra, cama completament allargada i des d'aquí, braç estirat, endavant. Allarga tot el que puguis al davant, braç en creu, torna al davant i en lloc, canvi. Recolza el peu al terra. Inhala, endavant. Obre al costat. Endavant. Canvi. Continua aquí, fàcil. Recolzant el peu. Inhala. Recorda, melic en dintre. Exhala. Canvies. Inhala. Exhala. Inhala. Una miqueta més difícil. Puja cap amunt. Agafa aire. Solta l'aire, braç cap al costat, endavant i tornes. Agafa aire, estira ben lluny. Obre braç, allarga, torna al lloc, repetim, inhalem, exhalem, exhalem, estira, obre al costat, endavant, molt bé. Relaxa enrere, si fa falta. I tornem amb la posició quadrupèdia. Molt bé. Braç allargat, cama allargada, braç cama contrària, inhala. I des d'aquí, porta el colze cap al genoll, esquena rodoneta. Estira tot el que puguis endavant. Vinga, imagina't que estic al davant teu donant-te la mà i agafant-te del darrere del peu. Estira tot el que puguis, hem de créixer. Esquena rodona, agafa aire, solta l'aire. Esquena rodona, agafa aire, desequilibri jo també, solta l'aire. Una última. Agafa aire, solta l'aire. Canvi. Molt bé. Anem amb l'altra, braç cama contrària, extensió. Recorda que estic al davant teu donant-te la mà i agafant-te del peu, estirant tot. Esquena rodona. Allarga. Una. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Una última. Inhala. Esquena rodona. Esquena allargada. Molt bé. Anem enrere. Braços estirats. Relaxa el tronc. Perfecte.
De genolls. Us ho explicaré a vosaltres ara. Braços al davant. Inhalem. Sí, tota la zona del powerhouse ben forta. Inhalem aquí. Exhalem. Vaig baixant enrere, mirada cap al melic. Allarga, mira endavant. Solta l'aire. Agafa aire. Solta l'aire. Braç amunt, estires. Baixes, mirada al melic. Tot el cos en bloc. Aquí, què us passarà? Que de seguida no t'hi vol baixar cap al baix. Has d'estar tot el cos ben allargat, tot el cos en bloc va enrere. Inhalem. Exhalem. Inhalem. Exhalem. Inhalem. Exhalem. Agafa aire. Braç amunt i enrere. Una més. Molt bé. Obre els braços. Inhala. Baixo. I ara la mà va tot el peu. Mirada al peu. Torna amunt. Allarga't. Baixes. Mà al peu. Creix. Baixes. Mà al peu. Creix. Molt bé. Una més de cada. Allarga't. Baixa. Perfecte. Molt bé. De genolls, asseguts. Col·loquem els dos isquions en contacte amb la màrfega. Allargues la columna. Braços
cercle amb els braços fins portant-los al costat del cos. Ens agafem un genoll cap al pit, allarguem l'altra cama, fixa't, dibuixa un angle de 90 graus aquí, inhalem, exhalem, vas canviant, inhala, exhala, inhala, exhala. Dos més, una més, i puja el cap amunt, mirada cap al teu melic, inhala, exhala, inhala, exhala. Una més, i portem mà al turmell, mà al genoll, veieu? Sí? Canvia, inhala, exhala. Si tens molèsties a les cervicals, sempre amb el cap recolzat. Última, canvi. Molt bé, mans als peus, genolls oberts, cap recolzat, inhalem, allarguem, estira tot. Flexionem, inhala, exhala. Cames fortes, abdomen fort, braços allargats. Agafa aire, solta l'aire. Agafa aire, solta l'aire. Agafa aire, solta l'aire. Una més. Molt bé. Mans als genolls, recol·loca't. Braços al costat del cos. Inhala, rota cap al costat. Centre i cap a l'altre. Agafa aire al centre i solta l'aire. Agafa aire al centre, solta l'aire cap a l'altre costat. Abdomen fort activat, roda cap al costat. Fixa't les dues espatlles completament al terra. Una més. Canvi. Cames allargades, dibuixos un cercle gran i puja molt. Canvia el sentit. Baixa, allargant, obre i puja. Fes canviant el sentit. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Gran, obre, baixa, puja. Baixa, obre. Molt bé. Dos més. Última. Cames a dalt. Una cap a baixa, l'altra puja. Fixa't, peu a punta, peu a flex, canvies. Punta, flex, canvi. Punta, flex, canvi. Inhala, exhala. Punta, flex, punta, flex, punta, flex. Molt bé. Últims. Llames al pit. Perfecte. Recolzes els talons al terra. Mobilitzem la nostra columna. Vèrtebra a vèrtebra. Moguis cap al melic. Desenganxes zona lumbar i vas pujant fins a dalt de tot. Molt bé. Des de dalt, alterno una cama cap al pit, baixo, l'altra cap al pit, agafa aire i baixes pel centre. Inhalem, amunt. Agafa aire, solta l'aire, agafa aire i baixes al centre de la columna. Amunt, inhala, exhala, ben a dalt, un. L'altra, inhala, exhala. Queda't a dalt. Molt bé. Cama allargada. Flex, baixo, punta. Amunt, dalt de tot. Flex, punta. Flex, punta. Una més. Inhala i exhala. Inhala i exhala. Canvi de cama. Recol·loca't ben amunt, ben amunt, ben amunt. Mans als costats. Cama a dalt. Baixa en flex. Puja en punta. Vinga, aquí estem. Punta. Flex. Punta. Dos últims.
puja una cama sobre de l'altra, peu en plecs, agafat de sota. Obre braços al creu i deixa't caure cap a un costat i de poquet. Mantenim aquí. Sobretot que no se t'oblidi respirar. Conscientment, respirant conscientment. Molt, torna al centre, canvies, peu en flex, agafat de sota, braços oberts al creu i inclinat cap al costat contrari de la cama. Molt bé. Torna al centre poquet a poquet, cap l'aire. Allargues cames, col·loques una cama sobre de l'altra i una mà sobre de l'altra i t'estires tot el que puguis. Estira't ben lluny, ben lluny. Vale, canvia l'encreuament, l'altra per sobre, fa aire, estira, estira, estira. Si us ve de gust, us podeu quedar una estoneta més estirats a terra, amb els ulls tancats, uns minutets de meditació. Si no, poquet a poquet et vas col·locant de costat. Baixa de ulls, ja saps que per posar-te de peu ho hem de fer mica en mica. Desbaix, amunt, vèrtebra, vèrtebra, inhala, exhala. T'estires. Molt bé. Ja estem. Com ha anat? Obro comentaris. Bueno. Tot seguit tenim un entrenament del dia. Crec que avui es toca entrenament del dia del tren superior, però no me'n recordo, Moltes gràcies. Gràcies per compartir aquestes estones amb nosaltres. Hola. Marga, gràcies. Vinga, que aviat us veig, Aviat estarem aquí, en aquesta sala de Sardenya, junts, o amb els altres tècnics a altres clubs. Gràcies, Montse. Ens veiem demà a les 12. Faig una sessió de tota de treball d'esquena. Es diu Escola d'Esquena. Treballarem molt esquena. Gràcies. I per la tarda estarem vosaltres també fent un GAC a les 7 de la tarda. Em tindreu a mi a totes hores. Que tingueu un molt bon dia. Adeu.